l'Escola d'Art i Superior de Disseny Pau Gargallo ha dedicat la jornada d'avui a l'acte inaugural del curs, que dona així la benvinguda als nous estudiants. Durant tot el dia, els alumnes de l'any passat, els que van presentar el treball a final de curs, han estat mostrant i ensenyant els seus projectes als nous estudiants. Una manera d'incentivar el treball i alhora mostrar la feina que es fa des d'aquest centre. Més de 300 alumnes de primer de l'Escola d'Art i Superior de Disseny Pau Gargallo han omplert el teatre principal per assistir en l'acte inaugural del curs. Durant tot el dia, els joves assistents han pogut conèixer de primera mà els treballs més destacats del curs anterior. Propostes de disciplines ben diverses i de tots els estudis, des de batxillerat artístic fins a gràfica interactiva, passant pel disseny gràfic i l'animació. I avui és un acte precisament de reivindicació de la identitat de l'escola. El que fem és precisament invitar la gent a que pugui veure les coses que fem a l'escola. A nosaltres el que ens interessa precisament és donar a conèixer, que és el que fareu vosaltres, donar a conèixer precisament el fet que es produeix a dins de l'escola i precisament hi ha una voluntat que aquests treballs finals participin de la realitat. L'exposició de projectes de final de curs és un incentiu per als nous alumnes per adonar-se que amb esforç es poden fer realitat moltes idees. En canvi, per als estudiants que ja han acabat, és un dia de records i motivació. Estava en un moment de no sabia si volia fer això, jo tenia la intuïció, però llavors ara que els veig entrar, que comencen de nou, per mi sí que és certa enveja, però també és un estímul per voler estudiar encara més. L'Escola d'Art i Superior de Disseny Pau Gargallo és un dels centres referents arreu del país. Ho constaten els treballs que s'han pogut veure avui al teatre principal, però també tots els anys que avalen aquest centre.